Ràpid acull una competició de natació, per fi, no? Ha costat una mica. Suposo que, bueno, que una miqueta de nervis, una mica de... Com vos sentiu de poder acollir aquesta prova dels Jocs Esportius Escolars aquí a la Ràpita? Pues bueno, primer que tot estem molt contents perquè estem una mica a l'expectativa. De fet, és la primera competició que se celebra a la piscina municipal del nostre poble després de, pues bueno, de canviar el globo per tota la carcassa retàctil i tot. I la veritat és que això, estem una miqueta a expectativa, però de moment la veritat que la primera impressió del públic, dels nedadors i bueno, de la posada en escena està sent molt positiva i la veritat que molt, molt favorable. Bé, quants esportistes tenim avui aquí a la Ràpita? Tenim un centenar d'esportistes més o menys. Són els 4 clubs del Montsià, no? Amposta, la Ràpita, el Canà i la Sénia. Sí. De fet, bueno, hasta ara s'estaven fent les competicions al Canà, la Sénia i Amposta i faltava la Ràpita. I bé, el club que ha promogut esta competició és el Nàutic, el Club Nàutic de la Ràpita Secció Natació. I la veritat és que al principi teníem una miqueta de temor perquè, clar, no és el mateix que un pavelló, una piscina és molt delicada i, clar, com encara no ho havíem fet mai, vam dir a veure, però al final ens hem de tirar a la piscina per a saber si les coses funcionen o no i la veritat és que està anant molt bé. Molt important la feina que fa el Club Nàutic, no? Que lo veiem a totes les piscines, participant molt en els Jocs Esportius. S'està formant molts nedadors aquí a la Ràpita gràcies al Club Nàutic. Sí, bueno, de fet, primer la piscina municipal, les nostres entrenadores tenien una secció de competició, però sí que és veritat que, bueno, clar, quan se van fer les obres de la piscina va tindre que tancar la piscina i al tornar a començar vam començar a tindre xiquets i xiquetes, però vam decidir que tancàvem el que era la secció de competició i se la va quedar tot al Nàutic i la veritat que és un club que tira moltíssim, sempre està predispost a moltíssimes coses, apoya molt no només el que és la natació i les seues competicions o el que pugui ell fer, sinó que quan han fet triatlons o mil històries, ells sempre estan predisposats a ajudar i la veritat que també ha sigut una miqueta de dir va, provem-ho i col·laborem l'Ajuntament i si va bé, cap endavant. I bueno, tinc entès que encara s'ha de millorar una miqueta més, no? La piscina d'aquí de Ràpita, encara queda alguna actuació més per acabar de fer. Sí, bueno, de fet una piscina sempre té històries i no s'acaba mai, però sí que és veritat que al final tenim el que és un vas petit, la piscina petita, i ara ja han fet el projecte per a poder ja donar-li l'aigua calenta, perquè fins ara ha estat gelada i clar, no podem fer el que són moltes activitats de neonats, d'embrassades, clar, no, ha estat gelada. Però bueno, tot i que he de dir que les dones i homes que venen a fer l'aquagym la fan, La fan i quan entren en calor no la troben tan gelada, però sí, s'ha d'arreglar, sí. No sé si des de la regidoria d'Esports de la Ràpita queda alguna cosa més per comentar d'esta jornada d'avui i de la feina que esteu fent des de l'Ajuntament en general. Doncs bueno, no res, que estem molt agraïts i molt contents de promocionar l'esport aquí a la Ràpita, ja sigui natació, sigui l'esport que sigui, ho agafem tot sempre amb moltíssimes ganes i a tirar cap endavant i a no parar. Molt bé, moltes gràcies i que avui sigui un èxit aquesta jornada de natació. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres.
escola i competició, que som uns 80 xiquets. Sou molts de xiquets i xiquetes, no? Al club ja fa anys. Sí, bueno, ja fa... Bueno, la trajectòria del club nàutic, doncs, no sé, jo ja vaig ser nedador, imagina't, doncs, no sé, 40 o 50 anys que fem natació. I que ho portem nosaltres doncs, deu fer uns 7 o 8 anys. I menys, normalment, menys els 3 anys, que va durar la pandèmia i això, doncs, va baixar una miqueta, però sempre ens rondem uns 80-100 crios. Bé, però n'hi havia uns altres que anaven en l'Ajuntament i llavors, després de quan van començar les obres, van passar al vostre club també, no? Sí, hi havia uns xiquets que van passar del que seria el patronat, diguem, a nosaltres. Ells ja no van a competir. Bé, i avui heu tingut xiquets i xiquetes en totes les categories, no? Sí, totes les categories i el relleu. Content de com ha anat la competició avui aquí a la Ràpita, el debut a casa? Sí, bueno, la majoria de xiquets han baixat de temps, que això ja és una bona marca, i bueno, a continuar treballant i a per les finals. A veure si va tan bé com l'any passat, que van portar molts de xiquets. Bueno, diem que per fi a la Ràpita podeu tindre ja la piscina coberta, acollir competicions, que éreu l'únic poble gran que no en tenia. Bueno, content, no?, de tindre per fi una instal·lació i poder entrenar a la Ràpita. Sí, costa i valgue. Sí, bueno, abans teníem el globus, vam fer la reforma, encara hi ha cosetes per arreglar, tipus l'extracció i tot això, però a poc a poc l'Ajuntament ho farà. Per fi un últim missatge per a tothom que segueix els Jocs Esportius Escolars i també, sobretot, que ens hem deixat parlar també de les famílies que donen suport als nedadors i nedadores perquè puguen entrenar, no? Això també és important, este paper. Sí, mentre estan aquí, no? Mentre estan aquí no estan pel carrer i és un deport que és individual i es crea entre uns i els veu, no? Se crea molt d'equip i és bo això per als xiquets. Doncs bé, moltes gràcies i que poguéssiu acollir moltes més competicions aquí a la Ràpita. Vinga, gràcies. Gràcies, d'acord, adeu. La palometa, la papallona i la brasa són complicats, no? Sí, i el més complicat és la papallona, perquè quan se te traguen les oles no pots anar tan ràpid. I quin és el que se dona més bé de tots els estils que has dit? Brasa. Està més complicat, està més difícil. Sí, però des de menut ho faig. Vas començar fent brasa? Sí, però m'ho vaig deixar per 2 anys, la natació, i ara he tornat una altra vegada. I en total quant de temps fa que practiques natació? Pues 2-3 anys. Vaig començar aquí al Club Nàutic La Ràpita. Sempre has estat aquí al Club Nàutic? No, he anat de menut, he anat sempre a les cases del canal. Bueno, i avui què trobes? Com tenien la competició d'avui? Avui, bueno, jugueu a casa, que també ja tocava, no? Que sempre vos toca anar per Amposta, per la Sénia, per Alcanar. Sí, bueno, jo diguéssim, pues, la primera vegada que competim aquí, pues, farem el que podem i ja està. Bueno, hi ha nervis per això de debutar a casa o què? Què?
Si hi ha nervis per això de nedar aquí a casa a la Ràpita? No massa, jo estic tranquil·la. Estàs tranquil·la, més que en una altra piscina. No ho sé, igual no ho he assimilat encara el que tinc de fer. Conta'mos, què tal, quant de temps fa que fas natació, què esperes de la competició d'avui? Nado des que tinc memòria perquè mons pares els agrada tota la vida, llavors me van apuntar per saber perquè és important. Però després van veure que m'esto anava bé i m'agradava, llavors me van apuntar aquí. Fas crawl, m'has dit. Crawl, esquena i papallona i relleus. O sigui, també ho fas tot. Menys braç a tot. El braç a tot, no? I per què? Ho has provat, brasa, i no t'ha agradat o què? Que menys m'agrada. Però papallona m'agrada encara menys, però la tinc de fer. Molt bé, bueno, Berta, m'has dit? Bueno, conta-mos, va, ara te toca parlar tu una miqueta de com estàs vivint la natació, avui debut a la Ràpita, quina és la teua trajectòria aquí dins del club? Porto els 3 anys competint i anant a natació i ara que per aquesta temporada, primera vegada, quan ja tenim la piscina reformada i tot, és la primera vegada que ens toca aquí competir i tinc moltes ganes de fer-ho a casa meva i segur que anirà superbé. Bueno, molt important per un poble com la Ràpita, que a més és gran i teniu molts de nedadors i nedadores, tindre per fi ja la piscina en funcionament. Sí. Vinga, va, última pregunta, me diuen per aquí. Per tant, què voleu dir a la gent que mos mira, als nedadors i nedadores de la comarca? Que nedar és molt guai, que ha sigut el motiu de despertar-nos cada dia per a molts, com Berta i per a mi, i no hi ha lloc més feliç que ens fa la piscina. Molt bé. Un missatge per acabar? Que la natació és tot i que ens aixequem cada dia amb moltes ganes de seguir endavant i... Molt bé, tanquem ja l'entrevista amb tu mateix. Quina frase diries ja per acabar aquesta entrevista que hem fet avui? Pues jo no sé què dir, però la natació per a mi és molt important, perquè porto molts anys fent-ho. I als xiquets que no ho fan, pues, els recomanaria fer-ho, perquè és important també. Perquè, per exemple, te poses a dins de l'aigua i no saps nedar, te pots ofegar. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort. La meva funció és donar la sortida als nedadors i nedadores de les competicions. I la coordinació de tota la part, diguem-ne, de cronos i així, no? Correcte. Important, no?, la feina que fan estos xavals, els dos xics i xiques que estan aquí fent el cronòmetre, no? Pues és una feina molt important d'escoltar i d'agafar el temps, perquè hi ha sèries que són molt justes i, clar, llavors, de vegades el crono és important. No, res, i la meva funció, de que com són escolars, també, si hi ha alguna cosa, avisar-los, ajudar-los a que a la pròxima vegada ho facin millor. Si aneu donant instruccions abans de cada competició, parleu amb els donadors i els doneu el que deies tu, els consells d'última hora per a que surti bé la cursa en aquest cas. Sí, així és, perquè són escolars, la natació és un esport molt bonic, sempre naden contra ells mateixos, a part dels altres nedadors, i clar, el que intentes és que ells mateixos ho facin cada vegada millor també, no? Bueno, avui ha sortit tot perfecte, no? No hi ha hagut cap sortida en fals ni res, vull dir. No, de moment, bé. Les vegades que he competit he fet poques sortides nul·les. I normalment,
sempre solen ser sortides bones, però en alguna vegada hem vist que això, que s'ha hagut de repetir alguna cursa, ja en fases més avançades dels jocs. Clar, perquè quan arriben a més amunt és molt important aquestes decimetes que diem abans, no, dels cronos, de la importància, i llavors, clar, hi ha molta tensió en moltes cosetes. Bueno, no sé si vols afegir alguna cosa més. Bueno, destacar també que el tècnic Miquel ho ha tingut que remarcar alguna vegada el silenci a l'hora de les sortides, no? Que això a vegades és difícil, no? I més avui que nadaven a casa, els nedadors rapidencs i així. Clar, perquè és molt important perquè, tot i que tu pites i crides fort, has d'arribar fins a l'últim nedador. Llavors és important que hi hagi silenci, ells ja estan concentrats, però és important també per a tu que hi hagués silenci i principalment per als nedadors, per a poder escoltar el teu xiulet final. Molt bé. I ja per acabar, la valoració ja l'hem fet una miqueta abans, però valoració positiva, no?, de com s'ha desenvolupat aquesta prova aquí a la Ràpita, que feia temps que no veiem una cursa, una competició d'aquestes característiques aquí al poble de la Ràpita. Jo com a rapidenca estic molt contenta de que es puguen tornar a fer les competicions aquí a la nostra piscina municipal. Molt bé, doncs moltes gràcies i enhorabona per com s'ha desenvolupat tot. Gràcies. A vosaltres.